és el 5è espectacle del cicle de teatre verbatim de la Planeta. De fet, teníem previst de fer-ne 5 en 3 anys, i aquest és el 5è, i la idea va ser vostra d'aquest, no? Vull dir que la proposta va ser directament vostra a partir del treball que havíeu fet amb l'anterior espectacle, amb el No m'oblideu mai, no? Com us va venir la idea aquesta de fer aquest? Bueno, aquí les idees són de la Marta, sí. No, clar, vam treballar un tema que era el suïcidi juvenil, que era un tema molt tabú i que lligàvem el teatre amb la part de la psicologia, perquè sempre venen especialistes després de l'obra, i a No m'oblideu mai ja s'apunta el tema de l'abús sexual en la infància, ja hi és d'alguna manera, i era un tema que, com el suïcidi juvenil, està com molt a prop, però alhora ningú en parla, el tema de l'abús sexual en la infància. I llavors és un tema del que s'ha de... Vull dir, té moltes seqüeles, normalment, en les persones, no?, que ho han viscut, i al mateix temps hi ha un silenci brutal i molta ignorància. I això ens n'hem adonat perquè vam decidir, bueno, vaig dir, podríem fer aquest tema perquè conec persones que ho han viscut i és un tema que penso que no se'n parla mai, però que hi ha molt de què parlar, i com que és un tema tabú, el Verbatim t'ofereix la possibilitat de que el teatre sigui un espai on no només els intèrprets, sinó també els espectadors després en el col·loqui puguin parlar-ne. Penso que aquest format se diu molt bé per tornar a repetir aquesta experiència entre teatre, psicologia i especialistes d'altres àmbits. I per això vam proposar el tema. Sí, són com temes que hi són, no? Però que la mirada a vegades de la gent no va cap allà, no? I trobàvem que ho vam descobrir amb el suïcidi, amb el tema del suïcidi juvenil, i vam descobrir que el format verbatim era molt adient, no? No només pel que fem nosaltres, sinó per després passar la paraula al públic en el moment del col·loqui. De fet, hi ha hagut col·loquis que han estat tan interessants o més que la peça en si, no? O gent que necessita aquest espai per poder parlar d'un tema que el tenen i que no saben on tractar-lo, no? Per tant, que el teatre pugui oferir aquest espai, no?, de reflexió o simplement de verbalització d'un tabú, nosaltres ho vam descobrir, no?, i pensàvem que era aprofitable per aquest tipus de temes, no? I a més és el tema de la paraula, no?, que el teatre verbatim es recolza molt en la paraula en si. Llavors el tema del suïcidi juvenil i el tema de l'abús sexual és un tema traumàtic per les persones que ho han viscut i al mateix temps sacseja molt també a les persones que ho senten o que ho escolten d'algú. Llavors, com es posa paraula a alguna cosa traumàtica? I aquí sí que, com que no costa molt posar-hi paraula, i a més sembla que no hi hagi paraules per descriure fets així, que sí que hi són, però costa tant trobar-les, que moltes persones no troben mai l'espai, no?, o la persona a qui, bueno, mai, o no és habitual, trobar aquests espais o aquest interlocutor que t'escolta. Llavors, el teatre verbatim fa que mentre duri l'obra, s'escolta aquesta paraula que neix, no?, que ha nascut d'algú, d'un testimoni, que hi ha posat paraula. I nosaltres ara en això ho hem vist clarament, perquè en l'abús sexual en la infància són persones que han callat durant, per exemple, 20 anys, o 25, o 15, i no n'han parlat mai. I de cop i volta, quan fan l'entrevista, estan parlant d'això. Nosaltres ens vam assegurar molt que els testimonis supervivents que entrevistàvem abans ho havien treballat, ho havien ja expressat i tal. Quan algú et diu jo vull que m'entrevistis, no? Jo vull participar, sí, segur, i com parlar una mica abans, que això ens van assessorar molt bé especialistes, que ho féssim, no?, amb les persones que volien ser entrevistades, que sàpiguen ben bé per què parlen, no?, en quin punt es troben en el seu procés de treball. Llavors, clar, aquí la paraula pren un sentit brutal perquè ja ha costat molt posar-li aquesta paraula, aquest relat, no? I després passa també, ja ens va passar en l'anterior espectacle, que són temes que hi són, no?, que deia abans, que no hi posem l'atenció, però que quan la hi poses és com una porta que obres a un món que està en la teva pròpia societat i que tu no li havies parat l'atenció que mereix, no? Perquè les conseqüències que se'n deriven per a les persones que ho han patit són traumàtiques de per tota la vida, no?